El Centre Cultural La Bòbila ha convocat la segona edició del concurs de microrelats negres. A partir d'avui ja es poden enviar els relats, ja sigui a través de Facebook o Twitter, i han de tenir un màxim de 140 caràcters. L'èxit de la primera edició del certamen, amb més d'un miler de participants, ha fet que els organitzadors vulguin anar més enllà i han creat una nova categoria de microrelats. A banda de llegir les històries, també es podran visionar. Enguany, el concurs de microrelats de La Bòbila ha afegit una nova categoria. I hem introduït la possibilitat de que la gent pugui fer vídeo microrelats. És una gravació de 60 segons. Ja hem penjat al Facebook de La Bòbila, ja ha penjat un perquè la gent vegi com es pot fer i aquestes coses, i aquesta és la gran novetat d'aquest any. Per participar en aquesta categoria només cal fer un vídeo i penjar-lo al Facebook del Centre Cultural. Pensàvem, però com podem enganxar la gent més jove, adolescents i aquestes coses, i bueno, això dels vídeos i això pot ser una situació que els pot fer gràcia perquè poden gravar-lo entre tots ells, en grup i aquestes coses, i donava més joc. Les categories escrites també es mantenen. La temàtica dels microrelats és la novel·la negra i l'extensió no pot superar els 140 caràcters. L'any passat, concursants d'arreu del món van presentar més d'un miler de textos. Esperem que tingui molta acceptació. També hem fet una cosa diferent de l'any passat, que és reduir el temps. Però clar, l'any passat era un mes sencer, provocava moltes complicacions i molta complicació a la gent a l'hora de votar. I per tant ara l'hem reduït a 15 dies. Ho fa molt més àgil que l'altra vegada. Els textos es podran penjar tant al Facebook com al Twitter fins les 12 de